back when new how but this nothing telling you. Aquest cap de setmana neix un nou festival a Barcelona, el Trajan Ready. La cita és el 10 d'agost al Poble Espanyol, que s'omplirà a ritmes d'una música reivindicativa i festiva com és el reggae. Hi actuaran dues de les bandes jamaicanes amb més història, com The Scatolites i Black Uhuru, i un dels grups renovadors del gènere, el Souja, a més dels barcelonins Pirats al Sistema. I aquests dies també arrenca un altre festival que ja té 6 anys d'història. És el Circuit Festival. Barcelona es tornarà a convertir durant 10 dies en l'epicentre mundial del moviment gai i lesbic amb activitats musicals, culturals i d'oci. Si el que preferiu és prendre-us l'estiu amb més calma, la Filmoteca de Catalunya us ofereix el cicle Una ciutat, un film. Podreu viatjar pel món des de la butaca de la sala i visitar ciutats com París, Nova York, Tòquio o també Barcelona, vistes pels ulls dels grans cineastes. I no oblideu que aquest dissabte també podeu venir a la Festa Catalana, que es fa a l'Avinguda de la Catedral, ben bé al cor de la ciutat. You traveled west to find your meaning. You went to see Yosemite at sunrise. I podreu gaudir la nostra tradició i cultura ballant una sardana, veient gegants i bastoners o ajudant a fer la pinya d'alguna de les colles que hi participen. No us quedeu a casa el cap de setmana, teniu moltes coses per fer a Barcelona.